Gràcies, Vanessa. Mahatma Gandhi, Yasser Arafat, Pompeu Fabra, Nelson Mandela, haguessin estat persones no grates en aquesta ciutat complint aquesta moció, alguns d'ells il·lustres Premis Nobel de la Pau. Aquesta moció, plena d'errors, perjudicis malintencionats i mentides, només pretén una cosa: criminalitzar un acte que reivindicava el dret fonamental de la llibertat d'expressió. Tots sabem que aquest dret està en perill, que el seu partit s'atreveix amb tot per justificar la censura. S'atreveix amb cantants, s'atreveix amb titellaires, amb pregoners, fins i tot. Però no caurem en aquesta trampa. La llibertat d'expressió és un dret que ha de ser preservat a Badalona i arreu. I per això aquesta ciutat estarà sempre oberta a acollir actes que defensin i reivindiquin aquest dret inalienable a qualsevol persona. Així doncs, el nostre vot evidentment serà en contra d'aquesta moció.